pas els gegants, sinó dos dels membres de la colla gegantera, que són el Manel Prats, que és el correcte vocal, portaveu de la colla gegantera. Manel, benvingut. Bona tarda. I l'acompanya al seu costat el Jordi Rodríguez, que és el cap de colla de la colla gegantera de Gegants d'Aigua Freda. Que redundant que estic avui. D'entrada, aquest diumenge vau fer aquesta celebració de 30 anys. Quines sensacions us vau quedar? Va ser una bona diada? Va ser una diada més? Va ser una diada més especial que altres? Doncs, aprofitant les imatges que ens heu tret al principi, aquella imatge fa 30 anys, aquest any hem fet la cercavila, al final la cercavila ha sigut al mateix lloc d'aquestes imatges, o sigui, davant de la plaça de l'Ajuntament. Va ser un dia esplèndid, feia molt fred, però l'escalfor, com és habitual, aigua freda. Sí, sí, el nom però la barreja de bon matí fa passar el fred i el foc també, però l'escalfor, tota la gent que va venir de les colles d'arreu de Catalunya i de la gent del poble, que sempre es té una bona escalfor, doncs va ser un dia esplèndid, com he dit abans. Jordi, imagino que coincideixes, no? Sí, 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 totalment. Vull dir, va estar molt bé, feia temps que no havíem tingut una trobada amb tanta gent i tothom col·laborant i tot, va estar molt bé, molt bé. Hi havia precisament una trentena de colles, no? De gegants, perdona. De gegants, de gegants. Sí, perdó, crec... 30 gegants. 15 colles, 30 gegants. Hi havia algun gegant més perquè hi ha una colla que portava algun gegant més, llavors es ha comptat els gegantons i llavors els capgrossos que venen. Llavors, clar, hi havia una multitud allà d'animals petits per allà sueltos que cridava molt l'atenció. Hi havia algun dimoniet també, que no sé d'on marien de la Garriga, em sembla. Pot ser. Sí, que l'acabaven de fer i va ser divertit. Va ser divertit. Així la gent també va poder veure altres gegants d'altres llocs que no havien vingut mai. I és curiós, clar. De zones més o menys properes, de zones més o menys llunyanes... Sí, tot i que ens va fallar a Sant Julià de Lòria, venien de la comarca del Vallès Oriental, de la comarca d'Osona, del Vallès Occidental, llavors venia del Baix Llobregat també venia alguna. Maresme. El Maresme. De la Selva no van poder venir, aquest any no van poder venir. Aquestes imatges que estem veient ara no són de la trobada d'aquest any, són de la trobada de l'any passat, però és també per il·lustrar precisament que quan hi ha una trobada gegantera a Aigua Freda, la resposta sempre és bastant multitudinària. Teniu molt bon feeling, no?, dintre del món de geganter. Sí, sí, vull dir, és una cosa que en el poble està bastant arrelada, vull dir, clar, per això portem 30 anys fent-ho, perquè la gent sempre... Si no són uns, són uns altres que han estat involucrats a la colla i normalment quan hi ha gegants, inclús quan sortim sols per la festa major a fer la passejada, sempre hi ha molta gent. Sí, sí. 30 anys parlant sempre des de la recuperació de la democràcia. Imagino que abans també hi havia hagut gegants a Aigua Freda. Hi havia hagut uns capgrossos. Clar, hem de pensar que a l'època franquisme, quan es va acabar la Guerra Civil, el que era l'emoció de la gent estava molt per terra. Llavors va haver un grup de persones, no me recordo ben bé qui eren, doncs que van tenir la idea de fer o comprar dos capgrossos. I llavors ens feien venir gent de fora a tocar música i feien, no sé si un cop l'any o dos cops l'any o per la festa major només, feien una petita cercavila pel poble. Al cap dels anys, quan aquests capgrossos es van fer malbé, feien venir altres colles geganteres del voltant. Suposo que Centelles, la Garriga, els pobles més propers que hi ha i que tenien en aquella època gegants. De quina època més o menys estàs parlant? Jo calculo dels anys 60, una cosa així. Dels capgrossos abans, dels anys 40, 41, just haver acabat la Guerra Civil. I a partir de quin moment entreu vosaltres en joc? Segons ens han dit els que ho van portar al principi, va ser es van inaugurar els gegants el dia 24 d'abril del 1983, però aquelles imatges em fa l'efecte que són del mes d'octubre d'aquell mateix any. Perquè, per exemple, Jordi, tu quan comences a participar amb la colla gegantera, com hi entres en el món? Jo, a veure, a mi m'ho van comentar una colla que havien entrat, uns amics, que si m'ho podia, que vingués algun cop per provar-ho, per veure com és, i vaig anar la primera vegada, i des d'aleshores ja hi sóc i ja porto cap a 18 anys. I Manel, tu? Jo vaig començar quan es va deixar, perquè es va deixar, em sembla que dues o tres vegades, la penúltima abans d'agafar-ho nosaltres, doncs deu fer 12 anys que estic jo. Déu-n'hi-do. Els gegants tenen 30 anys, però la trobada era la 23. Vull dir, van estar, entre aquest període de temps, aquests 30 anys han estat 7 anys parats, amb dos cops... Que es va fer la mateixa trobada. Amb dos cops que es va parar, es va arrencar un parell o tres d'anys, es va tornar a parar. I la parella de gegants és la mateixa? Sí, o... sí. Això sí, no? S'han canviat els cavallets, perquè eren de fusta i estàvem mal fets i estàvem mal bé i tot, i s'han canviat els cavallets, i no me'n recordo gaire bé quan fa d'això, però també cap als 90 o 90 i alguna cosa es va canviar la roba.
Sí. Sí, la roba també es va fer nova. I l'escut també s'ha canviat, És una feina que s'ha de fer, allò dius, a mesura que es veu la necessitat de que s'ha d'anar evolucionant. Un gegant, per anar bé cada any, s'ha de portar a repassar. S'ha de portar a repassar i rentar la roba. Llavors, el que és estructura i això es fa quan es pot fer, però el que és les mans, tot el que és la delicadesa que es veu per la cara, les mans, això el que es veu més, això s'ha de portar cada any a arreglar. El maquillatge passa que ens han fet a nosaltres, això és el que ha de fer també cada any. Passa que perquè, això té un cost econòmic elevat, perquè un gegant costa diners a arreglar-lo, però clar, fa goig. Clar, perquè, per exemple, els gegants d'Aigua Freda, quan han voltat aquesta temporada? Quantes sortides heu fet? Perquè, clar, heu fet la vostra, però imagino sí. que les la gràcia és anar també als altres llocs. Les mateixes que et venen a tu són els llocs on tu vas. Hem fet més, perquè van haver-hi 3 colles que no van poder vindre. En teoria, teníem que ser 18 colles amb nosaltres i en vam ser 15. Van fallar 3 colles, que representa que han sigut 18 sortides, a més de Ciutat Gegantera que vam anar, que es va fer a... on es va fer aquest any, amb Esquefa, penso, sí, amb Esquefa va ser, i vam anar a la comarcal també, vull dir, sortim més cops. Això són trobades que no te la tornen. Quantes persones sou ara a la colla gegantera, més o menys? Uns 30, sí. Pel cap baix, de 30 a 40 30, pel cap baix. 35, i amb el que deies abans, encara hi ha un membre que quan es va començar fa 30 anys, que encara hi és, que és Josep Maria, home Joan. Josep Maria, és dels veterans. Sí, sí, sí. És dels veterans de guerra. És el dia 1. Tenia 10 o 12 anys que anava el seu pare. Sí, sí. I ara hi van els seus fills amb 10 o 12 anys. Això és una cosa... De fet, vam parlar amb tu, Manel, el cap de setmana, precisament, la setmana passada, abans de fer-ho per veure quines eren les sensacions. I una de les coses que comentaves era precisament, doncs, home, la gràcia dels que s'estan incorporant, no? De que hi ha cantera. Era més o menys això, no? Això és com un equip de futbol. Si has de pagar talonaris, no vas enlloc. Acabaràs com un llistat que ara els calés. En canvi, si comences de baix, que tu i els cries, els ensenyes el que és la cultura, el que és el món geganter, ells disfruten i pugen. I això és més segur que no et vingui gent de fora, que avui et vindran i potser demà no et vindran a ajudar. Perquè... Estàs d'acord, tu? Que sí. Sí, no? Perquè quines diríeu que són les virtuts o tots aquests pros que tenen del món dels gegants? Jo crec que tots són avantatges, el que tenim. Però ja d'entrada, vull dir, són avantatges perquè ens agrada fer-ho. Si ens agrada és que ens ho passem bé. Aleshores, vull dir, en el moment que tinguem que fer això i tinguem que patir o no ens ho passem bé, evidentment no hi serem. Però clar, les virtuts és que portem molt temps fent-ho, som amics, ens coneixem de sempre, encara que som de diferents edats, que això també és molt positiu, perquè dir... un pensa d'una manera i l'altre pensa, com que amb l'edat pensa d'una altra, però s'ajunta tot i es forma molt bona. Som, sí, una colla una mica típica, perquè que algú ha de ser el cap de colla, en aquest cas sóc jo, però l'any passat ho era un altre, l'altre era un altre, i és una cosa que fem un dia una reunió, vull dir, i decidim què fem, i ho decidim entre tots, i doncs fem això, sí o no. És més assembleari, per tant, sí, no? Sí, sí, dir, sí. Entre tots ho fem tot, vull dir, ha d'haver-hi un cap visible i un... senyor que tingui la seva adreça allà perquè truquin les colles i quedar d'acord, però la de més feina la fem entre tots, vull dir que tampoc és... I suposo que és per això que va tan bé. Si us sembla, anem a veure les imatges d'aquest any, de com ha anat aquesta trobada dels 30 anys de la colla gegantera d'Aigua Freda, que ha estat aquest últim diumenge, i així podem seguir parlant en propietat d'aquesta trobada. Aquest és un petit resum que vam fer per a l'Infovallès d'aquesta setmana. El Guifré el Pilós i la baronesa de Cruïlles han estat els protagonistes de la trobada de gegants d'Aigua Freda. Ells han liderat la desfilada de la quinzena de colles que han passejat pel centre de la població aquest diumenge. Agrupacions vingudes a tot Catalunya no s'han volgut perdre la celebració dels 30 anys d'aquesta parella, que ho han commemorat ensenyant com ballen. Teníem por perquè sent tantes colles, vull dir, sempre es pot enredar i poden haver-hi entrebancs, però ha anat molt bé, perquè hem arribat d'hora a plaça, la gent està contenta, vull dir, no s'ha fet llarga, i això és molt perquè quan vas por ahí et trobes moltes cercaviles que es fan passadetes. Després de la cercavila, els gegants han arribat a la plaça de l'Ajuntament. Aquí han tornat a ballar davant l'atenta mirada dels centenars de persones que omplien la plaça. Colles de la comarca, però també del Vallès Occidental, d'Osona i del Baix Llobregat, han demostrat la força d'aquesta tradició. Aquestes trobades geganteres a mi m'agraden molt, perquè hi ha una barreja doncs, de la gent dels diferents municipis i que tothom fa pinya envoltant de les tradicions del nostre país. La 23a trobada ha acabat amb una espectacular ballada conjunta de tots els gegants al ritme dels grallers i els timbalers que han participat. La celebració gegantera continuarà el pròxim 8 de desembre, amb un esmorzar pels que han passat per la colla i una desfilada pels carrers d'Aigua Freda.
i ara perdoneu-me, però no va xocar cap gegant entre ells aquí, amb aquests 30 gegants a plaça? Perquè a mi em faria por posar-me allà al mig. Per això vam canviar, ho vam posar aquest any, ho vam fer a l'Ajuntament, perquè a part de que queda més bé, és molt més gran. I el parc on ho fèiem cada any és molt més petit. Llavors allà potser sí que hi havia la possibilitat que hi hagués algun toquet, però no, però vaja. No, sempre hi ha gent pel mig que va vigilant i va d'això. Sí. Els cops els fem més sols, o entre nosaltres, quan veiem que t'acostes i no... Jugues més, no? És més el joc, no? D'acord. I tradicionalment es fa a l'altra plaça, per això. Més que res era una qüestió numèrica que va motivar aquest trasllat. Sí, ho fem en un parc que hi ha l'entrada del poble. Hi ha un parc que té una pista molt gran i ho fem allà. Però és més maco que va a l'Ajuntament. Sí, per què? Perquè acabes davant de la casa de la vila. Clar. I a part que és molt més gran, A part que és molt més gran. La resta de colles que van participar, després vau tenir ocasió de parlar amb elles, de com havia anat la jornada, què us van dir? No, normalment quan s'acaba la gent està cansada i va bastant l'idea per marxar, però bueno, després també en algun correu, doncs està molt bé, i sí que vam trobar algun que ens ho va comentar, però bueno, en general no... Ho fan ells, ho fem nosaltres. Vull dir, quan acabes ja vas una mica cansat i el que tens ganes és... Ja són les dues, quarts de tres, amb ganes de carregar. I clar, nosaltres estem a casa, però ells si tenen que fer 150 quilòmetres per tornar a casa i dinar, doncs ja tenen ganes també de... Clar, perquè portar els gegants, això com funciona? Va per torns? Es canvia a partir que algun està cansat o passa un cert temps? Depèn del dia, és que depèn de moltes coses. Si aquell dia en comptes de ser tres geganters, tres portadors per gegant, n'ets dos, doncs patxucaràs una mica més. I si ets quatre, doncs el portaràs molt menys. És depèn del dia, depèn del que dura la cercavila, depèn de cada persona, si ja ho pot portar més estona o pot portar menys. Varia molt. És que l'estiu fa molta calor, llavors sues molt, canvies abans. Sí. A l'hivern, doncs, bueno, hi ha vegades que no vols sortir perquè s'està bé. Entres en calor allà dintre. Entres en calor. Això està molt bé. I per escollir els portadors, han de tenir uns requisits físics o han de prendre alguna cosa en concret? Mira, per exemple, Aiguafreda, qui porta els gegants, és perquè a dalt porta com una espècie de volant, per entendre'ns, que portes al nivell. I el gegant, qui porta el gegant, poder són més alts que el que porta la geganta, perquè el nivell el porta més baix. Si cada vegada haguessis de anar tocant, el que acabaries podent fer molt bé. Per tant, distribueixes d'aquesta manera, però... Els que anem amb el gegant, sempre anem amb el gegant. Exacte. Si algun dia falta algun, doncs canviem, perquè t'acostumes més. I a vegades agafes la geganta i notes com si no fos teu. Dius, ostres, no m'hi trobo bé aquí. El que sí és cert que sempre que hi ha un geganter a dins del gegant portant, un altre l'està vigilant. No pugui, si cas que pugui caure, qualsevol altra història que pugui passar. T'anava precisament a preguntar quines eren les funcions de la resta d'integrants, que clar, imaginava ja això, que n'hi havia d'haver-hi alguna persona que sempre vigila. Normalment és que els que no estem a dintre sempre anem al costat dels gegants, normalment. Perquè no es fiqui gent pel mig, també. Hi ha vegades que t'escapes, però bueno. I molt important la presència musical, perquè si no, la cosa... Sí. És el fruit que et deia abans. Ell té dues filles que són petites i toquen. En Josep Maria, el seu fill, que té 12 anys, també hi toca. L'Armengol, el seu fill, també toca la bateria. És el que et deia, és el fruit que et deia abans, no? Està content, no? Sí, sí, no, va, clar. Afició, això... No, el millor de tot és que crec que hem fet una progressió, vull dir, hem progressat amb aquests anys que vam començar, per dir d'alguna manera, quatre gats, que anàvem sense música, i ara, vull dir, clar, vull dir, portem cap a 35 persones, portem 6 o 7 gralles, un parell de caixes, vull dir... Aquestes imatges ara estan molt bé, perquè ara no ho veiem, són els gegants, ara ho veiem, són les activitats que feu a... Em sembla que són per la festa major, que feu a l'estiu. El 15 d'agost. Aquestes són les del 15 d'agost, que feu amb la Quitxalla. Què són aquestes activitats? Ara ja estem al marge del que és la Diada Gegantera. Això fa dos anys que ho vam... Sí, fa dos anys que ho vam fer una mica així, com que s'acostava allò dels 30 anys, volíem fer ja començar a fer alguna cosa, perquè només sortíem des de la plaça d'una punta i atrevessàvem el poble i anàvem a l'altre, i vam pensar de fer alguna cosa més. I amb l'Ajuntament vam fer uns tríptics dels gegants i tot, i fem uns inflables pel dematí, i la canalla, vull dir, li diem aquell dia, juga amb els gegants. Venen els inflables, juguen, els pinten, i després també, quan va ser el diumenge, li vam donar un... Exacte. Fem una mica de concurs, que tothom que pinti els gegants rep una bolsa de xutxes aquell dia. I fem una mica de coca i una mica d'així d'esmorzar per la gent. Sí. Aquí tenim l'inflable. Sí, vam triar dos dibuixos, d'una nena de 6 anys, em penso, i un nen de 8,
com a guanyadors, que els hi van donar un record, que era un mocador i una foto dels gegants. Imagino que l'activitat va néixer per quedar-se, no? Perquè, sí, vist el resultat, més, sembla que... L'any que ve hi haurà una sorpresa, que ja volem explicarem. Volem fer alguna cosa més. L'any que ve. Ja volem fer tot el dia, a veure si podem ja fer pensat, alguna cosa. Ja l'heu pensat, ja, la de l'any sí, que... Sí, és que això va així. Aneu bastant... Sí, perquè ho has de preparar. Sí, sí, ho has de preparar. Sí, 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 sí. Sí, per això, normalment improvisem bastant, però hi han coses que a vegades... Pues, si tens la idea ara, poder no en tornem a parlar fins d'entre de 4 o 5 mesos. Però ja tens la idea. Però la idea del que vols fer ja la tens. Exacte. Ja hi haurà sorpresa a la propera trobada, sí. Això ja ho sabem. I serà divertida. Sí? Esperem. I tant, esperem que sí. I posarem totes les ganes anirem, perquè així ho sigui. Ho anirem a veure. I escolteu-me, parlant precisament d'això, de les previsions de cara a futur, vosaltres ja sabeu totes les rutes que fareu, no sé, d'aquí un any? Que sí, totes ja les tenim. D'aquí un any? Sí. Ja... Per del 2014 comencem... El gener a Sant Vicenç de Montalt, sí. I al febrer segurament anem a Sant Fruitós del Bages i ja en tenim. Tenim a Parets també, Alp. Tenim Lliçà d'Amunt i Lliçà d'Avall, però som padrins de Lliçà d'Amunt. I com que aquest any fan 30 anys ells, ens han convidat a anar allà. Vull dir, la majoria de les trobades en tenim 9 ja per l'any que ve, normalment en fem 13-14, vull dir que... I va molt a peticions entre les colles, no? Sí. És que ens venen a buscar molt, és molt curiós. Sí, des de fa 4 o 5 anys trobem que ens venen moltes colles, són elles que ens venen a nosaltres, o ens truquen, o quan ens trobem alguna altra sortida, doncs ens venen i ens pregunten, ostres, que voleu venir a la nostra trobada? I això és curiós, perquè aquest any ja teníem 7 o 8 a l'estiu per l'any que ve. O sigui, quan normal, que la quan cosa normalment, va més. Sí, sí. Normalment això ho acabes de concretar al desembre. Sí, sí. Molt bé. I escolteu-me, qui pot formar part de la colla? Qui vulgui, i tingui ganes de passar-s'ho bé. Si he de ser d'aigua freda, no, començo no, per aquí. No, cal. No és necessari. No, perquè en tenim gent de fora, inclús que si ve la meitat de la colla, som del poble, però viuen a fora del poble. I exactament, per exemple, ara per al qui tingui curiositat, escolta, a mi això no m'ocupa molt de temps? Ocupa molt de temps quan s'acosta la teva trobada, o quan s'acosta el dia que has de fer, per exemple, el 15 d'agost. Però el de més... Més o menys has de tenir en compte que és una sortida cada mes. Més o menys. Hi haurà un mes que potser n'hi haurà dues, sí. Sí, però més o menys però és clar, això. Te l'has de prendre com una cosa d'oci, que és una cosa que sí, t'apuntes per passar-t'ho bé. No? Sí, clar, el fruit d'abans vas amb tota la família, és perquè que tots t'ho passen bé. Clar. Si hem d'anar a patir no ho farem pas, clar. Ho fem perquè ens ho passem bé. Vull dir, el que dic, improvisem bastant, eh? No és allò de dir, oita... No. I com poden contactar les persones amb vosaltres? Bé, Aiguafreda és un poblet petit, tothom ens coneixem, per tant, qui vol venir es pot adreçar a qualsevol. Ara el de fora, per exemple. Doncs, per exemple, trucant a l'Ajuntament o trucant al telèfon que deu tenir l'Ajuntament o el correu electrònic. Sí, ja tenim un correu. Teníem pàgina web, però la vam deixar... Sí, perquè no es feia servir. La vam deixar bastant aparcada i no sé pas si es tornarà a fer, però... A través de l'Ajuntament... Ràpid us localitzem. Sí, perquè dintre la web de l'Ajuntament hi ha una pàgina on surti, diguéssim, tota la informació dels geganters d'Aiguafreda. En general, per tant, contents d'aquests 30 anys i de com ha anat tot plegat. Molt, molt. I hem de recordar que em fa l'efecte que els gegants fa molts anys enrere van estar a Galícia i tot. Castos nostres? Sí. Fins a l'altra punta de la península. No sé si és ben del cert, em sembla. Alguna cosa hi havia hagut. Podria ser? No en tinc ni idea. Com hauran recorregut. Si haguéssim de sumar tots els quilòmetres que deuen haver fet els gegants... No, però aquest any, per exemple, també vam anar a Salou, que no han vingut ells. Vam anar cobrant, veus? Ens van pagar per anar-hi. Sí, sí, sí. No ho diguis, això, perquè l'Ajuntament ens donava la subvenció. Sí, sí, no, que això és una cosa que totes les entitats després... Que esperem que donin la subvenció, eh? Aquí queda dit i demanat. Nois, acabem aquí l'entrevista perquè acabem el temps. Us agraeixo una vegada més que estigueu aquí. Felicitats per aquests 30 anys i esperem venir a acompanyar-vos a moltes diades i escapades amb vosaltres. Molt bé, merci.